Bueno, a mi em sembla una barbaritat. No hi ha cap raó que indiqui que tinguem d'anar en aquesta direcció. De fet, jo crec que en una situació de crisi com la que estem és un insult als aturats. No hi ha feina per tots, per tant, si no hi ha feina per tots, no hi ha raons per augmentar l'edat de jubilació. Però és que, a més, aquest és un país que ha anat creixent en productivitat. I, per tant, en la mida en què es guanya productivitat, compensa en més creix l'altre argument que dona el govern de que la vida s'ha allargat en els últims anys. No? Per tant, a mi em fa l'efecte doncs, que és un debat estèril i que en tot cas jo espero que el govern i la pròpia comissió del Pacte de Toledo doncs, puguin tornar a situar l'objectiu amb la jubilació als 65 anys, que és un objectiu que jo crec que es pot aconseguir, que no serà fàcil, però que en tot cas crec que és el que és possible en aquests moments.